A veure, aquella literatura que ha viscut, insisteixo, aquesta edat d'or fins al segle XV, que no és comparable probablement a altres literatures europees del seu temps, viu un període llarg de crisi de gairebé 3 segles, en què no es deixa d'escriure literatura culta en llengua catalana, però aquella literatura que s'escriu no té ja l'originalitat que l'havia caracteritzat fins al segle XV. La qual cosa no vol dir que no s'escrigui, que no hi hagi també una literatura popular d'un ampli abast, de caràcter tradicional, de caràcter oral, i que, per tant, manté el conreu de la literatura en llengua catalana. Les raons d'aquesta situació són raons molt diverses, molt complexes, bàsicament de caràcter històric, i probablement hi ha un factor que és decisiu, que és la renúncia o el que en diríem l'allunyament de les classes hegemòniques catalanes cap a la pròpia cultura, cap a la pròpia literatura, a partir d'un moment que és el moment de la fusió de les dues corones, la corona d'Aragó i la corona de Castella. Progressivament, a finals del segle XVIII i al llarg del segle XIX, hi ha tot un procés de restauració que en el seu moment se li ha donat el nom de Renaixença, un nom de Renaixença que durant molt de temps s'ha volgut, diguem-ne, identificar amb tot el que es dona a la literatura catalana des de finals del XVIII fins a finals del segle XIX, però que cada vegada queda més clar que la veritable restauració de la llengua i de la literatura catalanes en la voluntat de tornar a ser allò que havia significat fins al segle XV, ho hem de situar bàsicament en l'últim terç del segle XIX, quan aquesta literatura ja es planteja la voluntat, diguem-ne, d'optar a ser una literatura de prestigi, de referència i homologable a les altres europees. I ajuda això a l'aparició també de 3 personalitats que són les que per primera vegada, després del segle XV, projectaran amb una escala més petita en comparació amb el que avui podria ser la literatura catalana en l'àmbit internacional. Aquestes figures són Jacint Verdaguer, en l'àmbit de la poesia, tot i que també va escriure prosa, Àngel Guimerà, que era poeta però que sobretot és reconegut com a dramaturg, i Narcís Oller en l'àmbit de la narrativa. Àngel Guimerà és l'escriptor que, sobretot amb una obra, Casterra Baixa, aconsegueix una internacionalització d'un teatre català que tot just ha començat a l'últim terç del segle XIX. És una obra que es traduirà a moltes llengües, és una obra que serà convertida en òpera en llengua francesa i en llengua alemanya, sobretot en llengua alemanya. Tivlen és una obra que avui encara forma part dels repertoris dels liceus operístics i que també serà convertida o adaptada cinematogràficament, entre les quals una de molt cèlebre, que és la que va dirigir la Leni Riefenstahl i que va comptar entre els intèrprets amb una de les grans figures del teatre alemany, que era Bernard Minetti. Narcís Oller és el que encapçala la voluntat de crear la novel·la catalana moderna, és a dir, si per entendre's, Verdaguer és el punt de referència de tota la poesia contemporània que vindrà després i Guimerà és el punt de referència de tot el teatre català que vindrà després, Oller crea la novel·la catalana moderna a partir de quins paràmetres? Bàsicament dels paràmetres de la narrativa francesa, concretament de Zola, amb una voluntat des de la vessant realista naturalista de construir una radiografia de la societat catalana que a l'últim terç del segle XIX està vivint tot el procés d'industrialització. I de tal manera és significativa la seva presència, que seria paral·lela al lloc que ocupa en la narrativa espanyola Benito Pérez Galdós, que quan és traduït
el francès, quan una novel·la seva, que és La Papillon, és traduïda al francès, Émile Zola, que és la màxima figura del naturalisme francès, l'avalarà amb un pròleg on, si bé és cert que marcarà la diferència del tractament naturalista seu com a novel·lista francès amb el de Narcís Oller, no deixa de, diguem-ne, d'avalar-lo, de batejar-lo, de donar-li un cop de mà.